soc filla de Barcelona, vaig estar 20 anys vivint a Tarragona, però quan vaig tenir el tercer fill vam dir, ostres, tenim una casa familiar, la dels meus sogres, que estava buida, i vaig pensar, omplim-la de vida. I vam venir cap a Sidamon el 2016 i vam omplir l'escola amb 3 fills, omplim la plaça amb jocs, amb rialles, i m'agrada molt el comerç local. Jo vaig néixer a Sidamon i professió de forner. A Sidamon el que ens faltaria que hi hagués una vivenda més o hi hagués les cases aquestes que en diem les velles que es poguessin jugar. Actualment vinc a casa dels pares i tinc la nòvia que volem anar a viure junts, però clar, és difícil trobar, sobretot lloguers. Clar, cases en venda n'hi ha bastantes als pobles, però clar, no són assequibles per al jovent d'avui en dia. Jo que tindre una casa tancada només són gastos, que són gastos i no serveixen per res, no se la pots llogar amb una persona que vas al Consell Comarcal, t'aconsellen que te la pot llogar una bona persona, que te la van pagant i jo crec que és el millor que es pot fer per un poble. Al final va bé per a ells i per a nosaltres, per a tothom. Perquè un poble, si comencem a marxar tots, i què farem? Si tens una casa buida, Lloga-la I dona vida al poble.